molt malalt. Estic molt malalt. Digue'm la veritat, Fermín. Em moro, oi? Pero si solo estás a 37,5. No! Quina desgràcia! Moro! Senyor, no es vingui avall. Ho superarem junts. Qui em parla? Ets tu, Jaume? No veig res. Em moro! Ai, el pitjor és aquesta sensació d'impotència. Fermín, per l'amor de Déu, no pots donar-li res per calmar-li el dolor. Està patint. A ver, Jordi, deja de dar por culo un ratico y tómate esta pastilla. No vull pastilles! No vull pastilles ni et vull a tu! Ni a cap de vosaltres dos! Us odio! Vull a la meva mama! Vull a la meva mama! Mama! Comencem compte enrere. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Inició! La mama se va, Jordi! La mama se va! No pateixis, la mama s'arriba! Vinga, capità, no faci això més difícil. Ha de menjar, ha de Vull la meva menjar. mama! Fill meu, la mama ja està aquí, la mama ja ha arribat, tranquil, fill meu. No, fill meu, on estàs? La mama t'ha sentit cridar. Fora, barrano! Ai, com et trobes, fill meu, pobrissot. Això és una mare. Tranquil, tranquil, la mama ja és aquí. Oh, mama, que bé que hagis vingut. T'he trobat tan a faltar. Qui té gana? Jo. Té, carinyo, sopa de lletretes. Li he tret totes les R's com a tu Oh, t'agrada. mami, ets la millor. I a més t'he portat un amic que segur que et farà molta il·lusió retrobar. Oh, que guai, el Santiago. No, a la boca no, Jordi. Ai, Jordi, mira't, t'has convertit en tot un homenet. Ja tens la teva nau espacial i tot. El teu pare, que en pau descansi, estaria orgullós de tenir un fill com tu, un exitós mosso d'esquadra. T'estimo, mama. Ai, esclar que sí, carinyo. La mama sempre estarà amb tu. Jordi, se ha vuelto a acabar el papel de váter. ¿Qué pasa contigo, tío? Vaya, Jordi. No me habías dicho que tuvieras una hermana tan guapa. No soy su hermana, soy su madre. Mira, mama, com es veu el Santiago a la sopa. Encantada, Fermín. Yo soy Paquita. Enchanté, madame. Mama, mira, mama. Muy propio de una buena cocinera apoderarse tan rápidamente de una cocina. Pues también estoy interesada en otras habitaciones. Quizá necesites a alguien que te las enseñe. Soy toda tuya, tío Leonor. Oh, estás tan bueno, Fermín. Tócame las tetas. Merda, quin fàstic, tinc arcades. No ho sé, senyor. A mi tot plegat em sembla una història d'amor tan maca. Un alienígena, una dona en la tardor de la seva vida. Segur que en fan una pel·lícula. Què? Tu també, Jaume? Tu també em trairàs? Oh, per l'amor de Déu, per què no agafeu un punyal i me'l claveu al cor? Així em matareu més ràpid. Ets de la meva mare, de la que estem parlant. Com pots fer-me això? No ho entenc, senyor. Si tant li molesta aquesta situació, per què no ho parla directament amb la seva mare i li diu No el que siguis sent? cursi, vol, Jaume. El millor que puc fer és sabotejar aquesta relació amb la força bruta. Ai, me'n vaig a dormir per oblidar-me d'aquesta situació tan desagradable. Llums. Bona nit, Jaume. Bona nit, senyor. Jaume. Estàs despert? Sí, capità. Com està el temps últimament, oi? Sí, sembla que fa fred, sí. Sí. Què creus que farà el Barça aquest any?
Joder, ¿qué hora debe ser? ¿Te apetece una tortilla, Cari? Claro, después de tanto ejercicio apetece comer un poco, ¿no? Esta magdalena está buenísima. Tú sí que estás buena. ¡Qué tonto! Atenció, Mossos d'Esquadra, tothom quiet! Aviam, tu! És el que estàs fent! Vinga, cabró! Contra la puta paret! Ala, aquí! Aviam, que tenim aquí! Aviam, que tenim aquí! Esto es un abuso. Bingo! I això què és? Que no és consum propi! Contra la paret! tío, conozco mis derechos, ¿vale? Eso no es mío, això és el tío. que sempre dieu! Vinga, farem una excursió a comissaria! Senyoret Jordi Piso Malrena de Cobregrau. Ja n'hi ha prou de fer el ruc. Però, mama! Res de mama, no siguis nen. El Fermín em fa feliç i ho has d'entendre. Ah, sí? Pues saps què et dic? Que quan tingui 18 anys penso marxar de casa i no em veureu més, això diu. Jordi. Jordi. No. Tranquila, mujer. Ya me aceptará. No lo sé, Fermín. Yo es que... No lo sé, Fermín. Necesito estar sola. Necesito aclarar mis ideas, Fermín. Pero, Paquita, ¡Paquita! ¡Joder! ¿Por qué nunca tengo Venga, suerte Jaume, con ara! las tías? ¿Pero qué narices? ¡Ah! Vinga, ara sabràs el que és bo! ¡Ah! ¿Qué pasa? ¿Dónde estoy? Molt bé, Fermín. T'ho diré en castellà perquè et quedi ben clar. Deja a mi madre en paz. Deja a mi madre, Fermín. Dile, no sé, que lo sientes, que no es por ella, que es por ti. Sin duda será algo desagradable, pero no tan desagradable como lo que ocurrirá si no lo haces. ¿Ah, sí? ¿Y qué ocurrirá si no lo hago? És una pregunta excel·lent. Jaume! Si no ho fas, el meu amic Jaume et convencerà mitjançant hores d'intensa i dolorosa tortura. Jo de tu acceptaria, és molt sanguinari. Me da igual lo que me hagas. Mi amor por Paquita es más fuerte que toda esa mierda. ¡La quiero! Ah, sí? Quan l'estimes? ¡Mucho! ¡Mucho, mucho! ¡Como la trucha al trucho! Iba a pedirle que se casara conmigo, pero has tenido que venir tú con tus gilipolleces y destrozarlo todo. La quiero, Jordi, más de lo que nunca he querido a una mujer. Y no te pido que lo entiendas, pero debes saber que tu egoísmo hace infeliz a tu madre. No sé, Jaume, tu què n'opines? Home, senyor, jo crec que el nano està enamorat. Potser hagi Entenc. estat una mica exagerat amb tot aquest tema. Al cap i a la fi, és de la seva mare de qui estem parlant. Merda, Jaume, quan tens raó, tens raó. Ai, suposo que he tornat a ficar la pota, no? Ai... Fermín, no puc dir que t'accepti, però estic disposat a fer el que faci falta per la meva mare. I si el que vol és a tu, que així sigui, d'acord? Bravo, Amics? Jordi. Has hecho lo correcto. Estoy orgulloso de ti. Molt bé, noi. Au, vinga, que ja trigues, que t'està esperant. ¡Paquita, Paquita! ¡Paquita! ¡Paquita! ¡Cásate conmigo, Paquita! ¡Cásate conmigo! ¡He hablado con tu hijo! ¡Te amo! Vinga, sí, dona, casa-t'hi, digues que sí. ¿Paquita? Mama? Heu caigut a la trampa, maleïts imbècils! Què dius, mama? Estàs boja? Tothom quiet! Us he robat els plans de la nau mentre us barallàveu! Ets us ¿Qué mato! haces, cariño? ¿Te has vuelto loca? ¿No? ¿Qué narices? Deu ser un espia soviètic. Què has fet amb la meva mare? Even ik het reis wat het bij staat, of ik niet te pakken van een warp doen de manier. Cabró, on és la meva mare? Et mataré, et mataré! Déu, se'n va un helicòpter. ¡No lo vas a conseguir! ¡Joder! ¿Me he estado tirando a ese tío? Que ja trigues, que t'està esperant. ¡Paquita, Paquita! ¡Paquita! ¡Paquita! ¡Cásate conmigo, Paquita! ¡Cásate conmigo! ¡He hablado con tu hijo! ¡Te amo! Ai, Fermín, quin greu que em sap. Estàs molt equivocat. I jo només volia una petita aventura, una alegria pel cos. Ja saps, una miqueta de nyiqui-nyaca. ¡Pero, Paquita, me destrozas el corazón! Ay, Fermín, créeme que nunca te olvidaré. Estos días contigo han sido muy especiales. Y recuerda, siempre estaré ahí mismo. ¿Pero qué dices? Ahí mismo. Paquita, no te vayas. I així és com la Paquita va tornar al seu planeta.